Doncs de totes les obres que he vist que m'han presentat he escollit aquesta, que és Alice, de la Neus Buira, Alice, retrat 6. És una fotografia sobre alumini i crec que m'interpel·la molt i que interpel·la molt al món LGTBI. Doncs el que més m'agrada és que no parla de mi, és tot el contrari del que jo soc. Vull dir, tenim un concepte de l'ordinari, o ets home o ets dona, que ens embolcalla i fa que tinguem un rol a la nostra vida, i aquest retrat no podríem definir si és home o si és dona, és superandrògen, i això és el que més m'encanta, que pugui alliberar-se del gènere. Quan penso en l'art, jo, evidentment, tota la vida he estat rodejada d'aquells que jo anomeno la generació del pare, no? El Cogul i més enllà, aquella gent que va vindre de París, del resto d'Europa, fins i tot i del resto del món, a portar cap a Lleida una idea nova de lo que era l'art, no? Una idea d'art no figuratiu que trencava amb les formes, amb els colors, però també que trencava amb el volum. Vaig aprendre això, que les tècniques se poden utilitzar per explicar històries, ja no era una qüestió de representar objectes, com feia el realisme, sinó de començar a explicar l'entorn d'aquestes històries que embolcallaven els objectes, no? Bé, actualment ja els museus ja estan en canvi, perquè ja no són aquells espais expositius on veus objectes, sinó que venen a contar una història, ja són més que museus, són centres d'interpretació, on veiem la societat, com evoluciona, com canvia, i evidentment el sistema sexe-gènere hi és inclòs en això. La llibertat que ens porta la nova moral, no? O la moral no relligada, com estava anteriorment. Quan ens hem alliberat una miqueta d'això, s'ha vist de seguida que la diversitat ha omplert els espais i per tant també ha omplert l'art.